valencianista Juan Antonio Pizzi ha sigut l'autor dels 2 gols del seu equip. El València que ha sigut rebut amb xiulits després del 4-0 que va rebre a Salamanca. Això ha sigut la tònica general, encara que sempre hi ha incondicionals que animen l'equip en qualsevol situació. Javi Navarro ha tornat a l'11 en substitució del sancionat Ferreira i també ha sigut avui el dia del retorn de Jorge Otero, una volta complit un partit de sanció. Este era l'àrbitre Prados García i tot seguit ja se n'anem a les imatges del partit. Una primera part de domini total del conjunt canari, encara que el primer tir a porta és obra de José Ignacio. Comentaven que el Tenerife ha disposat de molt bones i clares ocasions en este primer temps, que ha acabat guanyant per 1-0. En esta primera jugada, Felipe envia l'espai lliure i la pressió de Pizzi obliga a Zubizarreta a enviar la pilota al córner. Al minut 6, Pinilla s'endú la primera targeta groga del partit. Ara veuran per què. En esta lluita pel baló amb Jorge Otero, agarra de la camiseta, continua estirant-li fins que esta es trenca. L'excés de fogositat de Pinilla li ha significat la targeta groga. Si veuen la cara que li s'ha quedat a Jorge Otero en veure com li faltava la mànega esquerra. José Ignacio recupera este baló que podria haver sigut molt perillós si haguera fet la passada cap a Galvez, però s'ha entretingut i Robaina li furta la pilota. D'ací naix un perillós contracolp per part del Tenerife. Juga Felipe per a Vivar Dorado, que es cola entre dos defenses, però la intervenció final de Jorge Otero evita mals majors. Estem en el minut 8 de la primera part. Al 12, Juan Antonio Pizzi s'endú la segona targeta groga del partit per protestar una decisió de l'àrbitre que considerava que era servici de porteria. Així tenen la protesta airada de Juan Antonio Pizzi, l'advertència de Prados García i finalment la targeta. Mentrestant, Jorge Otero ja tenia camiseta nova. I en el camp, al minut 13, el Tenerife disposa de la primera claríssima ocasió per a fer gol. Una jugada individual de Felipe que acaba amb este tir al pal. Finalment rebutja Sietes. Moltíssima fortuna ha tingut el València en esta acció. El tir de Felipe se'n va a la part interior del pal i miraculosament és fora. De nou el tir de Felipe. La primera oportunitat del Tenerife al minut 13. I al 15 la rèplica per part del València. És la primera advertència seriosa dels homes de Luis Aragonès. El tir de Mijatovic. I paren atenció perquè tot seguit el Tenerife inaugura el marcador. Zubizarreta trau esta falta. Toca José Ignacio. Se l'endú Vivar Dorado. Envia per a Felipe, este per a Pizzi, que afusella Zubizarreta. Despiste general de tota la cobertura valencianista i un exvalencianista, Juan Antonio Pizzi, que inaugurava el marcador al Mestalla. Preocupació en l'ambient perquè en realitat el gol feia justícia als mèrits dels homes de Jupp Heynckes. Així tenen l'acció repetida. El servici de Felipe cap a Pizzi, que sense pietat afusella Zubizarreta. En cap de les repeticions podem apreciar si Felipe en este moment estava en situació o no de fora de joc. El cas és que el gol de Juan Antonio Pizzi ha pujat al marcador al minut 22. I tot seguit paren atenció perquè els homes de Jupp Heynckes estan a punt d'ampliar la diferència. Pizzi per a Pinilla, qui estorbat per Sietes no pot connectar la rematada. La pilota acaba en les mans de Zubizarreta. I esta jugada significarà que el pròxim partit Sietes no pugui estar sobre el camp. És la quinta targeta acumulada que veu en esta lliga. Les protestes del valencianista no han servit per a res. La falta és esta feta a Robaina. I el Tenerife continua posant en un puny el cor dels valencianistes que s'han congregat esta vesprada al Mestalla. Després del llançament de Julio Llorente, la pilota no ix. Arriba a peus de Robaina, que fa la centrada. Cap arrere i el tir final de Felipe a les mans de Zubizarreta. En contra, poca cosa oferia el València. El més destacat és esta jugada personal de Masinho al minut 25. La pilota es passeja perquè Galvez no arriba a rematar des del primer pal. L'acció continua per allà sense conseqüències. Centra Sietes, Mijatovic intenta rematar i finalment rebutja la defensa.
En l'altra àrea és Chano qui fa la centrada i Robaina qui remata molt malament. Primer controla i després llança desviadíssim. Otero li torna l'agarró a Pinilla. El valencianista s'endú la targeta groga encara que la camiseta de l'home del Tenerife queda intacta. Al minut 30 el perill torna a rondar per l'àrea valencianista. Pinilla inicia la jugada i l'acaba amb un doble remat que no supera la intervenció de Zubizarreta. Així tenen l'acció repetida, el rebuig de Javi Navarro, el control de Vivar Dorado, el primer remat de Pinilla, el segon i la parada de Zubi. De les intervencions dels homes del Tenerife en atac a la inoperància ofensiva del València en l'altre costat del camp. Així és César Gómez qui treu el baló i José Ignacio qui s'endú la targeta. Així tenen l'acció repetida, l'entrada primer de Massinho i després de José Ignacio. L'àrbitre ha fet cas a la petició de Robaina. Ni a baló parat era possible empatar el partit. El tir de Mijatovic al minut 36 se'n va fora per molt poquet. Així tenen l'acció repetida. Com supera el travesser per qüestió de centímetres. Davant la falta de recursos en este primer temps, el València havia de recórrer a la genialitat d'algun dels seus homes. En acció l'habilidor Robaina, un dels joves valors del futbol espanyol. Pinilla retalla 2 voltes Javi Navarro, però és finalment Camarasa qui rebutja. L'acció ja no té més conseqüències. Jorge Otero enviant llarg per a Petya Mijatovic. El montenegrí controla, retalla César Gómez, fa la centrada, però Gálvez no pot aprofitar l'errada d'Ojeda, perquè el baló li s'ha escapat de les mans. Així tenen Pep Gálvez, que serà protagonista del partit en el segon temps. L'acció repetida. Com la pilota s'escapa de les mans d'Ojeda, però Gálvez no pot fer res per a igualar el marcador. Les instruccions de Luis Aragonès, impotent davant la inoperància manifesta dels seus homes. Una altra falta a baló parat. En este cas, Mijatovic la llança contra la barrera. El València anava de mal a pitjor, però en l'últim minut d'este primer temps, Fernando ha disposat d'una gran ocasió per haver-se anat al descans amb empat a 1. És esta jugada que naix en el llançament llarg de Paco Camarasa. Toca Fernando, Gálvez, controla, serveix per a Fernando, que llança les mans d'Ojeda. Amb este tir, minut 45 del primer temps, el València havia gastat tota la pólvora. El tir de Fernando fluix, no presenta complicacions per a Ojeda. Però cal apreciar l'habilitat de Gálvez en endur-se el baló entre dos defensors, Julio Llorente i Hapal. Un minut després, l'àrbitre ha xiulat el final dels primers 45 minuts. València 0, Tenerife 1 i preocupació a la graderia. Però atenció, perquè en el segon temps s'han capgirat els papers i el València ha estat a punt de pegar-li la volta al partit. Amb aquesta jugada es poden fer una idea de tot el que ha sigut la segona part. Uns 45 minuts que s'han jugat pràcticament en les mediacions de l'àrea del Tenerife. Així, Fernando ha reclamat en mans d'un defensor que l'àrbitre no ha considerat com a punibles i això que estava molt prop de la jugada. L'acció acaba amb esta centrada de Sietes a les mans d'Ojeda. El premi arriba als 2 minuts i mig. Atenció perquè és la jugada del gol de l'empat. Fernando serveix per a Gálvez i se n'aprofita d'este retruc entre els defensors per a marcar. Han pogut observar el gest de ràbia del mallorquí. Este València, sense dubte, té més geni que qualitat. I precisament a base de coratge és com ha tancat el Tenerife en la seva àrea i ha estat a punt d'endur-se els 3 punts en disputa. Així tenen l'acció repetida. Naix d'un valor rebotat, però Gálvez té l'habilitat suficient per a col·locar-la davant l'eixida d'Ojeda. És Julio Llorente qui espenta el baló que finalment toca en Gálvez i acaba al fons de les malles de la porteria del Tenerife. Però este esclafit d'alegria apenas ha durat un minut. Felipe cedeix per a Pizzi el baló que significa l'1-2. També s'ha de destacar l'habilitat de l'exdavanter valencianista i ara punta de la selecció espanyola,
a l'hora de col·locar el baló davant l'eixida de Zubizarreta. Com supera Javi Navarro, a qui li ha guanyat l'esquena i fa l'1-2. Era el minut 4 de la segona part. Ràpidament, Luis fa el primer canvi. Mendieta entra per Escurza. Acte seguit, Mijatovic combina amb Sietes, fa la centrada cap al segon pal. Gálvez arriba a tocar, Camarasa arrere, recupera Masinho i Javi Navarro assaja el tir des de fora de l'àrea. I ara reclamem tota la seva atenció perquè observen en la jugada de l'empat a 2 la gran acció individual de Pep Gálvez. Se n'ha anat de Happal, de Felipe, de Julio Llorente, fa la centrada, Mijatovic toca i César Gómez introdueix la pilota al fons de la seva porteria. Era el minut 12. Esta segona part havia començat a un ritme frenètic. Tot el mèrit del segon gol era obra de Pep Gálvez en una jugada plena de força, habilitat i sobretot coratge. Així tenen l'acció repetida. L'assistència de Mijatovic i com César Gómez, en presència de Fernando, marca el gol en pròpia porta. L'últim retall de Gálvez a Julio Llorente i observant com tampoc li se pot dir res al defensor del Tenerife, ja que Fernando arribava en una situació claríssima per a fer l'empat a 2. Només s'ha avançat a l'acció del migcampista del València. Novament, l'excepcional jugada de Pep Gálvez. La centrada al segon pal, el toc de Mijatovic i el gol en pròpia porta de César Gómez. L'empat que ja ha sigut definitiu. Però si el marcador no s'ha mogut, no ha sigut per falta d'ocasions. Observen. José Ignacio envia per a Fernando, este per a Gálvez, i Ojeda en este cas salva el seu equip. L'acció acaba invalidada per mans de Fernando. I tot seguit, Gálvez, que envia per a Mendieta, i després de tocar Masinho fa esta centrada que culmina Fernando amb una espectacular volea. Era evident que després de marcar 2 gols, el València ja havia entrat en calor i es trobava en disposició fins i tot de guanyar el partit, després de totes les dificultats que havia superat en el primer temps. Gálvez ho intenta en esta acció individual, que no obstant acaba en un tir fluix sense cap problema per a Ojeda. De tota manera, cal destacar a Gálvez com l'home més perillós del València en esta vesprada. Així l'acompanya Mijatovic amb un tir sobre la marxa que alguns han cantat com a gol. El València estava absolutament llançat sobre l'àrea del Tenerife. Este tir arribava al minut 19 del segon temps. I és quan Jupp Heynckes s'anima a fer el primer canvi en el seu equip. Un home perillós entra en escena, és Jokanovic. I també tindrà la seva oportunitat. Abans contemplem el remat de Julio Llorente i les complicacions que poden sorgir d'un llançament precipitat. I atenció, perquè al minut 26, novament, Gálvez pot sentenciar el partit. Masinho sorprèn amb este llançament de falta rapidíssim. Gálvez ajusta la pilota, que se'n va fora per una qüestió de centímetres. El València torna a la càrrega. Esta jugada no acaba en un tir a porta, però és una prova més de com s'ha desenrotllat el partit en esta segona part. Mendieta que ho intenta, recupera José Ignacio, Gálvez per a Mendieta, de nou Gálvez que intenta aprofundir i finalment rebutgen els homes de la cobertura del Tenerife. Pràcticament l'única oportunitat dels homes de Jupp Heynckes en la segona part. En el remat de Jokanovic, que ha blocat Zubizarreta. I molta atenció a aquesta jugada que ha pogut ser decisiva si l'àrbitre haguera observat este claríssim penal fet per Happal a Gálvez. Tenia tota la raó del món el davanter valencianista en les seues protestes. Observen com Happal arrossega la cama dreta i tomba el davanter del València. Un claríssim penal que s'ha menjat l'àrbitre Prados García, qui no obstant seguia des de molt lluny aquesta jugada. En acció Mijatovic intentant sorprendre. El baló arriba a Masinho i la jugada acaba en córner. Eren els instants de pressió del València quan ja havíem superat la mitja hora d'este segon temps. Al llançament de nou l'oportunitat en el tir de Fernando.
que torna a acabar en córner. El gest de Fernando és clar, no hi havia manera de fer el tercer i definitiu gol. Iñaki també ha eixit en el segon temps. És que inicia esta jugada, que passa per els peus de Gálvez, José Ignacio, Mendieta, Masiño i Gálvez. Amb algun problema, Ojeda ha pogut atrapar el llançament del davanter mallorquí. Així tenen la centrada de Masiño, el tir sobre la marxa de Pep Gálvez i la parada d'Ojeda en dos temps. S'ha pogut observar en diverses jugades que Masiño ha sigut l'home que s'ha encarregat d'espentar el València des de darrere. Mijatovic remata prou malament, un bon valor servit per Mendieta. Observaran com la situació de Mijatovic era esplèndida. Però evidentment el remat de cap no és una de les especialitats del montenegrí. Ja en el minut 43 amb el València volcat, Pizzi torna a xafar l'àrea de Zubizarreta. A pesar del sobresalt, l'acció estava invalidada per una claríssima falta del davanter del Tenerife sobre Javi Navarro. Tornen a veure com l'agarra del muscle dret i el fa caure. El València fa l'últim canvi al minut 43 i mig. Poyatos entra per Fernando. I tot seguit, Conte, que també havia eixit en esta segona part, fa esta acció individual que finalment desbarata Otero, el millor home en la cobertura valencianista. L'última oportunitat del partit naix de les botes d'Iñaki. Mijatovic li guanya l'acció a César Gómez i fa la centrada, però Poyatos no pot rematar en planxa. Finalment és Alexis que acaba enviant la pilota al córner. El partit ha acabat amb els intents desesperats del València per aconseguir el gol que li donara la victòria. Però ja cada volta les forces eren més escasses i les oportunitats menys clares. També el Tenerife havia tancat files al voltant de la seva àrea. És el moment en què Prados García assenyala el final del partit. El València ha perdut una magnífica oportunitat per a seguir el pas dels millors en esta lliga. Al final, al Mestalla, València 2, Tenerife 2. Encara